Segon de ESO, tema sistemes, apartat 4, mètode d'igualació. Al vídeo anterior vam veure com se podia resoldre un sistema d'equacions mitjançant el mètode d'igualació. En aquest vídeo anem a estudiar l'anomenat mètode d'igualació. Mentre que en el mètode anterior hallàvem una incògnita i substituïem a l'altra equació, en el d'igualació anem a hallar la mateixa incògnita a les dues equacions per a posteriorment igualar les dues expressions obtingudes. Veiem a continuació com ho farem. Comencem. Punt 4. Mètode d'igualació. Bé, abans de començar a explicar el mètode d'igualació, cal que tingueu clar com podem resoldre equacions on el que tenim realment és una igualtat de proporcions. ¿Vale? Mireu, aquesta nota ens ho explica, però després veurem pas a pas què entenem per proporció i com ho farem en un exemple. ¿Vale? Comencem. Diu, nota. Diu, si tenim una equació formada per dues proporcions igualades, la forma més fàcil de llevar els denominadors és multiplicar en creu. Bé, primera cosa, que vos quede clar, què és una proporció? Jo crec que ho sabeu tots, però per si de cas ho recordem. Una proporció és qualsevol expressió en la que tinguem una expressió dividida tota ella per una altra expressió. Per exemple, x més 5 tot dividit per 8, per exemple, 4x tot dividit per 3, o 3 partit per 5. És a dir, qualsevol expressió en la que la tinguem algo partit per algo, però tot allò, d'acord? També podríem considerar una expressió aquesta d'aquí, per exemple, 2x... més una, per què? Perquè jo això ho puc dividir tot això per 1 i evidentment això d'aquí també seria algo dividit per algo, d'acord? Per tant, una expressió és quan tenim una expressió matemàtica, un polinomi, d'acord? En aquest cas, una proporció, una expressió dividida tota ella per una altra expressió. En particular, en aquests casos sempre van a ser dividides per un número, però no tindria per què ser dividit per un número, també pot ser dividit per un altre polinomi. Per exemple, no seran proporcions, doncs aquesta expressió, 2 més x partit per 3. Per què? Perquè tot no està dividit per 3, únicament està dividit per x. O per exemple, esta d'aquí, x més 1 dividit per 5 més 2 partit per 3. Per què? Perquè esta està dividit per 5, però li tenim sumant una expressió que està dividida per 3. Doncs no complís lo de ser tota una expressió dividida per tota ella per una altra expressió. Doncs aquestes no serien proporcions. Bé, una vegada que tenim clar que és una proporció, anem a veure com resoldre la forma més fàcil, no és l'única, però sí la més fàcil, una equació en forma de proporció. Tenim una equació en forma de proporció quan tenim una proporció igualada a una altra proporció. I el que diu la nota és que la forma més fàcil de resoldre això és multiplicar. És multiplicar en creu, és a dir, anem a multiplicar el numerador de la primera per el denominador de la segona i el numerador de la segona per el denominador de la tercera, doncs de la primera. És a dir, quan tenim 2x més 1 tot partit per 3 igual a 4x partit per 2, el que farem és que el 2 multiplicarà tot això, és a dir, 2 per 2x més 1, entre parèntesis, i el 3 que està dividint multiplicarà igual, i el 3 que divideix multiplicarà l'altra expressió, 3 per 4x. Doncs bé, una vegada que ho tenim aquí, ja és com sempre, ara tenim multiplicacions, les fem, 2 per 2x, 4x més 2, igual a 3 per 4, 12x, les x a una banda, els números a l'altra, 4x menys 12x igual a menys 2, i per tant, menys 8x igual a menys 2, x igual a menys 2 partit per menys 8, és a dir, x igual a 1/4. Això ho darem perquè a l'hora de resoldre els sistemes per igualació anem a obtindre sempre dues proporcions igualades, i per tant la forma més fàcil de resoldre-la serà aquesta. D'acord? Bé, amb tot el que hem explicat ja estem en condicions d'explicar directament el mètode d'igualació. Com sempre, suposem que el sistema d'equacions està arreglat. Ja hem explicat clarament què vol dir un sistema arreglat. Considerem sempre que el nostre sistema està arreglat abans d'aplicar el mètode d'igualació. Què anem a fer en primer lloc? En primer lloc aïllarem la mateixa incògnita a les dues equacions, o bé la X o bé la Y, però la mateixa a les dues. Vosaltres trieu. Normalment és interessant que trieu aquella en què els valors siguin sempre positius, ja que ens simplificaran molt els càlculs i els problemes. En segon lloc, igualarem les expressions resultants. Una vegada que tinc les dues coses igualades, anem a igualar les expressions resultants. En tercer lloc, resoldrem l'equació obtinguda. I en quart lloc, substituirem la solució obtinguda en una de les expressions aïllades per obtenir l'altra solució. Tot això que hem comentat en un exemple ho veureu molt més senzill. Mireu l'exemple. Exemple. Tenim aquest sistema d'equacions, x més y igual a 7, 2x menys 3y igual a 4. En primer lloc anem a decidir, anem a aïllar. Hem de decidir si anem a aïllar la x o la y. Jo en aquest cas us aconsello sobretot la x, per què? Perquè aquesta y, aquí tenim un menys, i per tant això, este menys 3y, sempre em va crear
problemes. Per tant, en aquest cas, el que anem a decidir és aïllar la x de la primera i aïllar la x de la segona. I ho fem d'aquesta manera, per quina raó? Perquè este menys 3i sempre es portarà problemes, d'acord? ¿Vale? Doncs pues anem a aïllar. Copiem la primera equació, x més i igual a 7, i anem a aïllar x. Luego x, evidentment, serà igual a 7 menys i. De la segona equació, 2x menys 3i igual a 4, i si volem aïllar la x, es quedarà que 2x és igual a 4 més 3i, canvia de banda, passa de restar a sumar, i este 2 que multiplica passarà a dividir, i després ens quedarà que x serà igual a 4 més 3i, que me l'he menjat aquí, ¿vale? 4 més 3i partit per 2. Bueno, anem a igualar les nostres dues expressions igualades. Si x és això i x és això, vol dir que 7 menys i té que ser igual a què? A 4 més 3i partit per 2. Hem igualat les dues expressions. Bueno, anem a fer que anem a resoldre, que és el que diu el pas, l'equació obtinguda. Quina és l'equació que hem obtingut? Aquesta. Doncs anem a resoldre-la. Vale? Si la resolem, fixeu-vos que tindrem que 7 menys i em dirà això, hem dit que aquestes equacions, la manera més fàcil de resoldre, això són dues proporcions, ja que això ho podem dir que està tot dividit per 1, i per tant la forma més fàcil de resoldre és multiplicant en creu, és a dir, 2 que multiplicarà 7 menys i, este per este, i 1, que no ho hem ficat, no caldria ficar-ho, però ho fique perquè quede més clar, este 1 que multiplicarà a 4 més 3i. Llavors obtenim que 2 per 7, 14, 2 per menys i, menys 2i, igual a 4 més 3i. ¿Vale? Equació de primer grau, les x a una banda, els números a una altra, menys 2i menys 3i igual a 4 menys 14, menys 5i igual a menys 10, d'acord? I per tant, i serà igual a menys 10 partit per menys 5, per tant, i val 2. Una vegada que tenim el valor d'i, agafem una de les dues expressions aïllades, jo he agarrat la primera, x menys 7i, i la solució obtinguda, i igual a 2, i substituïm, d'acord? X serà igual a 7 menys, en lloc d'i, 2. Per tant, x que val 5, llavors la solució obtinguda serà 5, 2. La x val 5 i la i val 2. Recordeu que sempre col·locarem en primer lloc la x i en segon lloc la i, d'acord? Bé, per clarificar-ho tot, anem a veure un segon exemple, ¿vale? X menys 2i igual a menys 3, x més 5i igual a 11. Anem a decidir quina incògnita aïllem. En aquest cas anem a aïllar una altra vegada les x. Per quina raó? Doncs mireu, per la primera raó tenim que aquesta i és negativa i ens quedarà problemes. I en segon lloc, estas x i estas x estan a soletes i per tant, quan més a soletes estiguen, més fàcil van a ser de resoldre. Doncs comencem, primer aïllem, x menys 2i igual a menys 3, per tant, x serà igual a menys 3 més 2i. I com x més 5i són igual a 11, x serà igual a 11 menys 5i. Segon pas, igualem aquesta expressió a aquesta, és a dir, anem a igualar aquesta expressió i aquesta expressió. I per tant tindrem que menys 3 menys 2 més 2i serà igual a que a 11 menys 5i. Bueno, una vegada ja que tenim les nostres expressions aïllades, anem a resoldre l'equació obtinguda. En aquest cas no cal multiplicar en creu, ja que no tenim denominadors, i per tant es quedarà les i a una banda, 2i més 5i igual a 11 més 3. 7i igual a 14, i per tant i serà igual a 14 partit per 7, és a dir que i valdrà 2. Una vegada que tenim la i aïllada, pues bueno, anem a agarrar una de les dues expressions aïllades, en aquest cas agarrem la primera, x menys 3 més 2i, i la i aïllada, que era, i la i resulta que era igual a 2, i substituïm x serà igual a menys 3 més 2 per 2, evidentment x val 1. Luego la solució obtinguda serà x1 i 2, la u 2, ok? Bueno, per finalitzar, veurem un tercer exemple on aquí veurem que es va quedar denominadors en les dues expressions aïllades i veurem com ho fem. Que se va fer igual que ho hem fet fins ara, aplicant el que hem aplicat, la regla que hem dit, com resoldre proporcions multiplicant en creu, que és la forma més fàcil. En primer lloc anem a aïllar. Quina incògnita anem a aïllar? O bé la X o bé la Y? I com sempre vos dic, fixeu-vos, esta Y és negativa. Per tant, com tenim una Y en negativa, és millor que a l'hora d'aïllar trieu les que són totes positives. Se podria fer igual de l'altra manera? Sí. Però aquesta sempre ens quedarà més simple. Doncs anem a aïllar. De 2X més 5I igual a 19 ens quedarà 2X igual a D9 menys 5I. Per tant, X serà igual a D9 menys 5I partit per 2. I de que 4X menys 2I igual a 2, tindrem que 4X serà igual a 2 més 2i, i per tant x serà igual a 2 més 2i partit per, i aquí ho he escrit malament, partit per 4, vale? Ja tenim aïllada la x aquí i aïllada la x aquí. Doncs anem, en el pas 2, a igualar aquesta expressió igual a aquesta. D9 menys 5i partit per 2 serà igual a 2 més 2i partit per 4.
Bé, pues ara anem a resoldre l'equació resultant. Bé, per a resoldre el que hem dit, quan tinc dos proporcions igualades, anem a multiplicar en creu. El 4 que multiplicarà tot això i el 2 que multiplicarà a tot això. És a dir, 4 per dn menos 5i igual a 2 que multiplica per 2 més 2i, d'acord? El terme igual sempre té que aparèixer la igualtat, d'acord? Este multiplica este i este multiplica aquest i multipliquem en creu. Luego, ¿qué obtenim? 4 per dn 76, 4 per menos 5, menos 20, 2 per 2, 4, i 2 per 2, 6, 4i. Les 6 a una banda, els números a una altra, menos 20i, menos 4i, igual a 4 menos 76, per tant, menos 24i, igual a menos 72. És a dir, que i serà igual a menos 72 partit per menos 24, és a dir, que i val 3. Doncs ja tenim el valor d'i. Bueno, ara agarrem una de les dues expressions aïllades, en este cas hem agarrat la primera, x menos 5i partit per 2, la col·loquem aquí, d'acord? I la iguale, i el valor de i, i igual a 3, i substituir, que és el pas 4. Luego x que serà dn menos 5 per 3, perquè la i val 3, partit per 2, és a dir, que x serà dn menos 15 partit per 2, és a dir, que x val 2. Doncs la nostra solució serà 2, 3. La x, recordeu que sempre és el primer valor, la i sempre és el segon valor. Bueno, i amb això acabem el nostre vídeo i fins aviat.